Direita costat. 5, 6, 7 i 8. Dreta, junto pas davant. Temps, esquerra rot. Davant, quart esquerra rot. Torno un pes, creuem per sobre. Pas per sota, pas amb l'esquerra rot, quart esquerra. Esquerra dreta, un jazz box amb la dreta. Fem les voltes, punta dreta, mitja esquerra i rot. Punta esquerra, mitja dreta, amb un rot, mitja, mitja més. Un fol esquerra, estom, dreta, estom, alt. No deixo pes per començar a rumbar. I un, dos, tres, o quatre, cinc, sis, quart, set, vuit per sobre. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, cap, vuit. Jazz box, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. I un, dos, tres, quatre, cinc, o sis, set. Segona paret, rumba, dreta, 5, 6, 7 i 8. Dreta, pas davant, hold, rock, esquerra, rock, torno pes, per sobre, pas, per sota, pas, rock, esquerra, giro quadre, a l'esquerra, mascar. Ja es mou amb la dreta i girem. Punta mitja, rock, esquerra. Punta mitja, rock, cap a la dreta, mitja més. Temps, esquerra, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. I dreta i pas davant, hold, prop davant, quart esquerra. Per sobre, pas, per sota, pas, prop, quart a l'esquerra, escap. Ja es boxa amb la dreta, girem. Punta mitja i rock. Punta mitja, rock, mitja, mitja, hop. Som començo, segona i rumba, rock, quart. Per sobre, pas, per sota, pas, rock, quart esquerra, escap. Ja es boxa amb la dreta. Punta mitja, rock, mitja, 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 hop. 5, 6, 7 i 8. Rumba i davant. Rock esquerra, quarta esquerra, per sobre, pas, per sota, pas. Rock amb l'esquerra, un quart, atenció, el jazz box, junto esquerra i baix, resta, rumba. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, resta, rumba. 8, dreta, junto punta mitja, poster amb l'esquerra, junto, no deixo pes, començo el ball. 6, 7 i 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, començo el ball. I dreta, i pas de davant, hop, rock, quart esquerra, per sobre, pas, per sota, pas, rock, quart esquerra, fins al jazz box i restart, som i novena, davant, i rock, i quart, per sobre i per sota. Rock, quart, esquerra, escap, jazz box i les voltes, punta mitja, rock, esquerra, punta mitja, dreta, mitja, mitja. I el tac, rock, pas, punta mitja, coaster amb l'esquerra, escoma, començo, desena, rock i quart. Thank you.